Aixequem la Ribera neix després que, per motiu de tot l'impacte que havia tingut la Covid a tot el nostre territori, tot Catalunya, des de la Generalitat van sortir uns plans de reactivació socioeconòmica i en aquest cas, en el cas de la Ribera d'Ebre, estan liderats pel Consell Comarcal d'aquí de la Ribera. Per posar il·lusió i més èmfasi en tot el que s'està fent des d'aquesta casa per tota aquesta reactivació, doncs neix la frase de Aixequem la Ribera d'Ebre, on tots hi estem cridats. El projecte aquest consta de la contractació de dos tècnics que estan treballant aprofitant totes les feines que ja s'havien fet des d'aquí, des del Consell Comarcal, i sumant a les noves propostes que tenim. En això també s'ha pogut contractar en una consultora i juntament amb personal extern, diguéssim, Aixequem la Ribera i aquest desenvolupament ho hem de fer entre tots i totes. Per això comptem amb un munt d'agents d'aquí, de casa nostra, que són personal privat, que juntament amb el públic són els que anirem validant i anirem acabant de lligar tots els interessos que són per a tirar endavant després de la Covid, però també molt en la mirada posada en el que ha de ser el futur de la nostra comarca. Per això es fa una comissió de seguiment, hi ha un consell consultor que ens vam reunir i després, per una altra banda, també hi ha uns comitès tècnics que ara anirem cridant i unes taules de treball. En aquests comitès tècnics i aquestes taules de treball s'abordaran diferents temes. Pensem que els podrem tocar tots, els que preocupen i ens ocupen aquí a la Ribera per donar-li un bon futur i sobretot en l'opinió de tots i totes. Ni que se lideri pel Consell Comarcal, aquest pla de reactivació socioeconòmica l'hem de fer entre tots i totes perquè sigui nostre, no? Aleshores ja es va fer una prèvia també en aquelles jornades de reflexió que vam fer juntament amb el CER, el Repensem, la Ribera d'Ebre, ja vam veure també molt per a on ho havíem d'encaminar. Anirà en diverses parts i diverses taules de treball. L'unes estiran enfocades a més a la banda industrial, en tornar a reindustrialitzar i de quina manera amb les noves polítiques ambientals i d'altres, doncs, com volem que sigui la nostra comarca amb el futur. Això també contempla el que s'està treballant en tot el que és el projecte 5G a la nostra comarca i molt lligat també amb el canvi climàtic. Després tindrem la part més que agruparà tot el que és el sector agroalimentari, el sector de comerç, el sector de producte local, que són línies que ja tenim molta feina feta també amb el sector públic aquí a la nostra comarca. Una banda també més social, que aquesta inclourà, te diria, tot el que són polítiques d'habitatge, també del tema de despoblament, i després una altra que parlarà i molt necessària, que serà el que és la formació i l'emprenedoria. La Ribera necessita de tot aquest mix per poder tirar endavant. Per aixecar la Ribera necessitem sectors forts i que siguem capaços de crear ocupació.